Hola, Abril! Què tal, vai? Benvinguts a l'Abril. Bon dia. Avui és 1 d'abril. O sigui, m'agrada molt l'Abril. M'agrada molt, en plan, dir que estem a l'Abril. A veure, on es puc posar? Vale, així. M'agrada molt dir que estem a l'Abril. M'agrada molt com, no sé, el mes d'abril en general. M'agrada el bon temps, perquè està fent bon temps aquests dies i estic molt contenta. Les flors comencen a sortir, comença a haver-hi com molt més color, la gent es vesteix amb color, no cal portar jaqueta. Estic emocionada, vale? El mes d'abril està bé, m'agrada molt, així que esperem que vagi molt bé. Estic començant, en plan, ara em trobo com una mica malament, en plan, em fa mal al cap, perquè crec que no estic acabant de dormir del tot bé, no sé, aquest canvi d'hora que va haver-hi el diumenge, vam dormir una hora menys, i llavors jo crec que m'he quedat amb jet lag o alguna cosa, i no puc, en plan, no sé, tècnicament m'estic despertant a les 5:30 d'abans, sabeu? Llavors estic molt cansada. Però bueno, ja està, tot anirà bé, descansaré, és el mes d'abril, benvinguts, i esperem que estigui molt bé. Espero que sí. Crec que serà com un mes, en plan, de reflexions i de respirar. O vull que sigui així. Vull que sigui en plan, un mes de calma, però de fer coses xules, però alhora com estar present, sabeu? Bueno, això. I mireu, m'ha sortit això. Espero que al final del mes aquest granet no el tingui. Bon dia. És un dijous 3 d'abril. Qualsevol diria que estem aquí esquiant. Hem vingut amb el papa. Hem de treure... Ah, no, ja està. Sí. El què? Vale, doncs anem. Hola! Està de conya, estem increïbles. No hi ha ningú, no hi ha ni Déu. No hi ha escoles, que és el més important, no? No hi ha ningú. Hi ha poquíssima gent, poquíssima. És que no hi ha ningú, hi ha neu, que és l'important. O sigui, no sé si es veu bé. Cada que arribem al Jumbo o qualsevol telesilla, no hi ha ningú. Entrem nosaltres directament. Exacte. Nosaltres, literalment, fem. Arribem a dalt i diem, bueno, va, fins a baix. No parlem. Baixem i tornem a pujar. Baixem, tornem a pujar, baixem, tornem a pujar. No hi ha cap més. Com molt parem a fer un pipi, però ja està. Està de conya i estem molt contents! Bien! Un dia més, no, un mes més, un dia més, anant a sopar amb el Dani. Aquest cop no és sorpresa, perquè l'he triat jo. Sí. I anem a menjar pasta. Bueno. I sabeu el que ha passat? Això és una altra raó per no confiar en els homes. Per què? Vosotras vais... Yo, no, calla. Vais a hacer los... Calla. Vais a ser los jueces de aquí. Jo, no, sí, calla. Jo li he dit a Dani, vale, he dit un lloc. I li vaig dir, és a Sarrià, perquè està a Sarrià. Però això no vol dir que estigui a la parada de ferro de Sarrià. Saps? No li vaig dir això, però jo crec que va quedar en plan, és a Sarrià és molt gran. Total, que va en el tren, no m'estava anant al Google Maps i li dic, Dani, mira on hem d'anar, en plan, què hem d'agafar, perquè no em van les megues. Llavors, pues, no ho puc mirar. I em diu, sí. Sí, ja sé d'on Sí, ja sé on és. Total, vale, anem, tipo... tren, que no sé per què m'ha anat en tren, però és igual, això és una altra qüestió. Tren, ferro, arribem a Sarrià, en plan, estació de Sarrià, i diu, vale, sí, la mirem al Google Maps per saber cap on hem d'anar, saps? Que no ens estiguem allunyant. 30 minuts caminant. 30 minuts caminant. Què? Tornem a mirar, en plan, carregar un altre cop la ubicació perquè potser no ens ha carregat bé, tal. No. Ens havia d'haver baixat com 2 parades abans de la que hem baixat i ell diu, però si m'havies dit a Sarrià. Jo crec que és culpa seva. Culpa meva de què? Jo vaig dir, està a Sarrià és molt gran, per això t'he dit, mira exactament què hem d'agafar. Bueno, en principio no debería picar. Esta vez sí hay cheesecake.
Hola, nois. Estic una mica nerviosa perquè avui... O sigui, estic super emocionada perquè avui treballo en plan de model. Actually, faig el que m'agrada. Però jo... O sigui, és per passarel·la. I jo normalment passarel·la no faig, sabeu? M'agrada més fer com fotos. I passarel·la, en plan, estic com cagada. O sigui, estic nerviosa i, entre cometes, m'agrada estar nerviosa perquè vol dir que estic preocupada. En plan, preocupada de que... Jolín, em preocupa, saps? Vull fer-ho bé, vull causar una bona impressió, òbviament. Però estic fucking nerviosa. En plan... I si em caic? Ui. Els divendres són uns dies molt solitaris per mi. Man, crec que no he parlat amb ningú tot el dia. Tinc uni tot el dia. En plan, no tinc tot el dia uni. Tinc uni a les 11 del matí. En plan, de les 11 fins la 1. I després tinc classe de 3... O sigui, de 3 a 4 i mitja. Però és que sóc l'única que tinc classe per la tarda dels meus amics. Llavors em quedo sola pel migdia i literalment no parlo amb ningú. És com... M'agrada passar temps a soles, però hi ha vegades que necessito, no sé, parlar amb algú. A més, se m'ha sumat que porto una setmana que crec que no he vist a cap amic. En plan, que no he fet res, sabeu? No he fet... O sigui, he fet moltes coses, però no he fet res, en plan, sortint de casa, fent algun plan amb algun amic, anant a sopar amb amigues, tal... No he fet això. I llavors és com que estic una mica sola, sabeu? No sé, en plan, em sento una mica sola. Però en veritat no estic sola, però em sento una mica sola. Aquesta setmana. Però ja està, ara ja ve Setmana Santa, faré plans amb amics, hi ha plans, faré coses. Però no sé, en plan, aquesta setmana em sento una mica sola i a més és divendres, que és el dia més solitari que pot haver-hi. Per mi, és el dia més solitari. I llavors és com encara em sento molt més sola, almenys avui. Però bueno, no passa res. O sigui, sé que no estic sola, l'únic que ara mateix em sento una mica sola. Apagón general. Hello! Fa molt que no parlo per aquí. Això era. Que porto les fundes de la boca i no se m'entén un pijo. Com em sento? Avui em fa fàstic el menjar ja. Porto tants dies menjant fora. El dissabte vaig anar a dinar fora. El diumenge, és que el diumenge va ser el pitjor. Vaig anar a dinar fora, en plan perquè va ser diumenge de Rams, el dia de la Palma, amb la meva família. I vam anar a dinar i em vaig quedar tan plena, però en plan plena, no sé, jo crec que algú em va sentar malament. I llavors ja aquest matí, en plan ahir ja em trobava molt malament de la panxa, literalment, i avui al matí m'he despertat amb una cara, en plan, he dormit malament, òbviament, amb una cara i la panxa, he cagat, bueno, no us ho diré com he cagat, però fatal. I he anat a esmorzar. He estat fatal de la panxa tot el dia. Nois, em sento una mica rara últimament, en plan rara en el sentit de que és Setmana Santa i estic tancada a mi casa. Estic tancada a mi casa, no estic fent res. En plan, estic avançant com moltes coses, en plan de la uni. Però en plan, estic tancada aquí mirant literalment la sèrie de l'Aitana, que no me l'havia vist, el documental. En plan, no estic fent res. Però és com que no porto bé mentalment no està fent res, sabeu? No sé, nois, estic rara, tio, no sé què em passa. En plan, rara, tipus, mentalment, em poso molta pressió de que he de fer coses. Tia, respira, no, tranqui. He vingut a Barcelona perquè era el cumple del Fèlix
i m'ha comiat el seu cumple a berenar i el tren ha anat fatal, he sortit de casa a les 4 i he arribat a la casa a les 5:45. Total, els trens no van, he estat una hora i ha vingut la mama perquè s'ha anat a la pelo i m'ha passat a buscar perquè és així de simpàtica. La queratina. És la millor. Per això vaig amb el cabell així. Per això amb el cabell que sembla que li hagin llapat. Que m'hagi llapat una vaca. Home, estàs superguapa. La veritat. Estàs superguapa. Estàs molt guapa. I llavors, estàvem anant cap a casa i he vist, no sé per què m'he fixat, que posava Outlet del Natura. I a mi el Natura és una botiga que m'encanta. Anem a aparcar. Pim-pam. I la mama diu, sí, doncs parem aquí, va. Ha agafat un pàrquing i ja està, diu. No n'has de viure el moment. Doncs ja està, anem a mirar. Hola, nois, què tal? Com esteu? Jo estic constipada. I em fa mal el coll. Però, mira, jo crec que ja porto... O sigui, no sé si l'Aurora del futur editarà aquests vídeos que he fet últimament, perquè literalment tots els vídeos que he fet aquesta setmana ha sigut jo queixant-me, no queixant-me però dient-lo, estic rara, estic... No sé, porto com una setmana que no sé, crec que tenia com les expectatives d'una manera i han sigut d'una altra i a més m'està afectant que no tinc la panxa fina, em fa no sentir-me còmoda amb mi mateixa. Llavors, no sé, porto una setmana que estic malament i em sento com trista i sola i no sé, que no em fa il·lusió res i em fa ràbia, Aquesta setmana m'està costant, però ja està, avui he decidit sortir de casa, vaig a Barcelona a passar-m'ho bé i ja està. Turistes! Aniversari! Hola, què tal? Com estem? Què veus per aquí? Planta escuder! Mireu, haul! A ser. És el millor dia de l'any i anem a vendre roses a Barcelona. Això que... Ai, quina bona llum! Jolín, sí que es veu. Això vol dir que hem hagut de carregar això i això des de Mataró. Perquè som uns... Exacte, i Vilassar, perquè som uns pringats. I ens ha tocat anar a primera hora del matí. Són les 7:19. I ja estem a Sant Adrià. Mira! Que sembla que anem a festes diferents. Sí. Perquè, mireu, espera, o sigui, el d'ànima així, perdó, el d'ànima així. Jo voy a Ibiza. Pantalón de lino, sudadera, Ibiza. samarreta blanqueta, amb una gorra i tal, i jo vaig... Bambes d'anar a la muntanya, texans que em cobreixen Va, culo. tot. Gràcies, amor, això esperava. Vaya Una culo. sudadera que no utilitzo mai, i això i un buff i tot. A ver, Que potser entro vuelve a fort. mostrar el pantalón. I això ho taparé. No, va, ja està. Bueno, i ja està. No ploreu per mi, no us preocupeu. Marxo per fer menjar pel gat. Amb el... Bon dia, nois. Em trobo de ressaca emocional ara mateix. Que maco va ser el dia d'ahir. Que maco Sant Jordi. És que m'agrada tant Sant Jordi. La veritat, És la millor festa que podria haver-hi. En plan... No sé. Catalunya, en plan... No sé, Sant Jordi. M'agrada tant. Anyways,
Segueixo un veu de moc. Bueno, no sé com trec tant de moc, de veritat que no sé com es crea tant de moc a dins el meu cos. Però bueno, és igual, estic bé. Estic millor que la setmana passada, que era Setmana Santa. A més, Sant Jordi pues, m'ha encantat, òbviament. He fet moltes coses. Hey! I do TikTok. Que fancy! Vale, és que aquest vídeo no s'entén si el veus sol, però és que no el vull borrar. Llavors, us vaig a donar com l'explicació perquè així us podeu riure amb mi. Estàvem en un sopar, després en el següent vídeo ho explico, però estàvem en un sopar i estàvem parlant a la càmera i de cop l'altaveu, jo què sé, van encendre el micro o alguna cosa i l'altaveu va fer com un soroll superalt que en plan ens vam espantar. I llavors vam tenir aquesta reacció, és que em sembla increïble. Torneu enrere, torneu a mirar la meva reacció perquè és que m'he pixat amb aquest vídeo, no el penso borrar. Explica, estem en un sopar benèfic. Exacte. No tenim ni idea d'on estem. La veritat que no. Només sabem que tenim gana i ja està. Hem fet desfile i ara ens donaran sopar. I ja està. Yes, yes. Saludeu. Saluda. Hello. Hello. And the girls. Fancy dinner. Girls night. Girls night. Total. Vinga, chao. Con Dios. Oliva. Con esta ONG para los niños con familia. Hello. Sí? Vaig fer una mica de reflexió perquè estava pensant que ara mateix estic bé, estic molt bé, em sento molt contenta, molt agraïda. Ahir vaig fer de model, que em va encantar i és com un... Tinc aquestes oportunitats i se m'oblida que fa una setmana, per exemple, estava amb la merda, estava com, no en la merda, però en plan, no sé, em sentia trista i tot això, en plan, estava malament. I llavors és com un... Com de ràpid pot canviar, en plan... Viu la vida més tranquil·la, tia. No t'agobis per coses petites. Però és com un... Si estàs malament per una raó que no saps ni per quina és. I al cap d'una setmana, doncs estàs bé. Perquè estàs bé. En plan, no sé com explicar-ho. Però és com un... Jo què sé, potser un dia estic bé i un dia estic malament, però el dia que estic malament és com un... Oh, estic molt malament, però em falta quan estava bé. Però quan estic bé, a vegades no estic en el moment de dir... Buah, que guai. Així que... No és per tant. No és per tant. Quan estic malament, tranquil·la. Ja tornaràs a estar bé, no passa res. Sense estar malament, no disfrutaries a l'estar bé. Llavors, estic agraïda d'haver estat malament la setmana passada per estar tan bé aquesta. Moment històric, hi ha hagut un ciberatac, com segurament vosaltres també ja haureu viscut, però això és la nona del passat, vale? Estem, que no podem fer res, llavors estem junts, tots, fent caliu, per no perdre la temperatura. L'Aniol no para de menjar xocolata. Molt gruixuda. De la Mona, que encara s'obre, i no sabem què fer. I els gossos, Home, sí, estem Els gossos també parlant, estan allà al terra, enfoca'ns. I ja no sabem què fer més. Home, sí que fem. Jo he editat el vídeo d'Abril al blog perquè em va l'aplicació, l'únic que espero que se'm guardi el vídeo. Encara que no tingui cobertura. La Diana està content perquè no entrena. Bueno, no. A mi m'agrada entrenar. Com que el seu entrenador no l'ha Per vist si el mai. Que fotos que va al blog. No posis. Ho posaré. Seguim sense llum. Són les 20:23 de la nit. Estem fent tribu. Les 23, què collons? Les 21 i pico. Les 21:23. Ah, 21-23. Hòstia, sí, les 21-23. Ah, És molt tard, Jo tinc ganes de dormir. Haig d'anar a dormir, perdona. Que bé, dormirem. I sort que tenim foc de gas, com a la prehistòria, i podem fer menjar. No es veu, però la Nina no està fent menjar, vale? Bueno, estic calentant el menjar. Hola, nois! Estem a punt d'acabar el mes. Bueno, a punt no. En plan, avui és l'últim dia del mes. M'ha agradat, però no m'ha agradat a l'hora. Ai, a l'abril. Estic dient maig? Bueno, és igual. Adeu, abril. M'ha agradat, però l'hora no m'ha agradat. Ha sigut raro. Però m'ha com servit per
no sé, per parar un moment i dir, vale, tot el que estic fent m'està ajudant, tot el que estic fent m'està agradant, tot el que estic fent està valent la pena, o estic fent per rutina. I ja està, ha sigut xuli. Vinga, fatons, adeu, abril, ens veiem al maig.